Las famoses peires jaumatres. Van pudut parlar. E pas tu stel con cau. E podem dizer que avem entenut de tot e d'arrêt sus l'origine de las célèbres peires de Cruesa. Mas, sem serios 2 minutos, l'explique que é simple. Aqueles pieres arruncassudes que són nucs d'arrocs formassius que han resistit a l'erosió intensiva entre menys 100.000 i menys 10.000 anys. L'acció du plujumi de les torrades de vent que provoqué aquesta apielada de blocs més resistents. De segur, d'aquelles formes estranyes, los homes que han seguit tous temps vius entà abeurats de credences e legendes de tot trac. Cultes misterius, obres de druides, temples ciclopeans, que diceven també les peires eren frequentades per hades mauhasenses que guardaven i tesore. No, demasiat pas a ride. Oh, il de cau, quin espatiflat! Che su chi si passa? Ne volevi pas trufar, Cazzei, las masas che sono diverse sbagli des hades! Desconet pas! Cal vaia lo vostro come la spera jaumatrus! Ah! Per pietat! Cal ci preghi!